Molt bon dia, senyores i senyors. Siguin benvinguts a l'acte amb motiu del Dia de la Justícia a Catalunya 2018. Un cop accedeixin a la sala les persones guardonades en aquesta nova edició, comitiva encapçalada per l'honorable senyora Esther Capella, consellera de Justícia de la Generalitat de Catalunya, ens dirigirà la paraula el senyor José María Mena, exfiscal superior de Catalunya, qui pronunciarà la conferència Legalitat, deontologia i contradicció. Posteriorment, la senyora Patrícia Gomà, secretària general del Departament de Justícia, donarà lectura de la resolució 3046/2018 de 18 de desembre, per la qual s'otorguen les mencions honorífiques en matèria de justícia i les medalles d'honor per serveis excepcionals a la justícia a Catalunya per a l'any 2018. Tot seguit, l'honorable consellera lliurarà els guardons, mencions honorífiques en matèria de justícia i medalles d'honor per serveis excepcionals a la justícia, com els hi comentàvem. Serà el senyor August Gil Matamala, advocat laboralista jubilat, qui a continuació ens dirigirà la paraula, tot pronunciant unes paraules d'agraïment en nom de tots els guardonats. Tot seguit, un cop més, la senyora Patrícia Gomà, secretària general del Departament de Justícia, farà lectura del segon decret, el 269/2018, d'11 de desembre, de concessió del Premi Justícia de Catalunya 2018, atorgat en aquesta edició a l'honorable senyor Carles Mundó, exconseller de Justícia de la Generalitat de Catalunya. Després d'escoltar les paraules de la persona guardonada, clourà l'acte amb el seu Parlament l'honorable senyora Esther Capella, consellera de Justícia de la Generalitat de Catalunya. Finalitzarem aquesta cerimònia amb una fotografia institucional de l'acte i un refrigeri al pati dels Tarongers, on tots vostès hi són convidats. Preguem, però, abans d'iniciar aquesta cerimònia, tinguin la gentilesa de desconnectar els seus aparells de telefonia mòbil. L'acte començarà en breus instants. Thank you.
Senyores i senyors, iniciem la cerimònia amb motiu del Dia de la Justícia a Catalunya 2018. Accedeixen a la sala les persones guardonades i els membres de la taula presidencial. Accedeixen en aquests moments a la sala els membres de la taula presidencial. Molt bon dia a tothom. Iniciem l'acte del Dia de la Justícia de Catalunya 2018 i donarem la paraula al conferenciant d'aquest any, el senyor Josep Maria Mena, exfiscal superior de Catalunya, que pronunciarà la conferència amb el títol Legalitat, deontologia i contradicció. José Maria. Bon dia, bona tarda a tothom. Avui és el Dia de la Justícia. La meva felicitació als guardonats. Jo crec que sus méritos són suficientemente conocidos com para tener que hacer un detalle de unos y otros. A algunos os conozco más personalmente y supongo que a vosotros, como a los que no conozco tanto, el que hoy os reconozcan los méritos lleva detrás muchos años de trabajo cotidiano, silencioso, abnegado, inteligente, para que la aplicación del derecho, eso que se llama la administración de la justicia, sea una realidad cotidiana y efectiva. Hoy es el Día de los Operadores Jurídicos. ¿Quién son los operadores jurídicos? Tradicionalmente se entendía por operadores jurídicos a los técnicos profesionales del derecho, desde los altos componentes del Tribunal Supremo y el Tribunal Constitucional hasta los más modestos trabajadores en el servicio de la Administración de Justicia. Pero también se incluía a los legisladores en la medida en que son los que, en última instancia, fabrican las leyes. Y también a los profesionales de la investigación, básicamente universitaria, encargados de crear los conceptos y de criticar los conceptos cuya aplicación es siempre mejorable. Y también, obviamente, abogados, procuradores, notarios. Para Peces Barba, el operador jurídico tradicional era un sacerdote conocedor exclusivo del misterio del derecho, intermediario necesario entre el derecho y el destinatario de la norma. Pero entonces resulta que el destinatario de la norma, de alguna manera mediata, también es operador jurídico, porque el destinatario de la norma
El justiciable es la voluntad mediata expresada técnicamente por su asistencia letrada. Decía Peces Barba que en las sociedades democráticas la desaparición del monopolio de los juristas acerca a todos los ciudadanos a los centros de decisión jurídica. Con esta consideración se abre la puerta a un nuevo concepto de operador jurídico colectivo y difuso, que tiene una manifiesta incidencia mediata en la creación y aplicación de la norma. Este nuevo operador jurídico es, en fin de cuentas, el soberano del artículo 1.2 de la Constitución, del que emanan los poderes del Estado. Dice el Tribunal Supremo, el Tribunal Constitucional, en una sentencia capital, la 136 del 99, en concreto en su fundamento jurídico octavo, la extraordinaria importancia de la opinión pública en una sociedad democrática se explica también en el ámbito de la administración de justicia, que sirve a los intereses de toda la colectividad y, dice el Constitucional, exige la cooperación de un público instruido. Esta cooperación exigible no puede ser solamente una expectación pasiva propia de la instrucción entendida como simple información intransitiva, sino que tiene que ser una participación activa, mediata, de soporte o censura, ejercidos colectivamente en tanto que público, mediante el ejercicio de los derechos constitucionales de expresión y manifestación. Todos los operadores jurídicos, individual, colegial y colectivamente, asumen valores éticos constitucionales, los del artículo primero de la Constitución, como valores superiores del ordenamiento jurídico: la libertad, la justicia, la igualdad y el pluralismo político. Pero estos conceptos y valores superiores son percibidos, interpretados, gestionados en la práctica mediante pautas deontológicas distintas, adecuadas a los distintos fines de cada operador jurídico colectivo. Estas pautas deontológicas, entendidas en el sentido primitivo que diseñó Jeremías Bentham en su obra póstuma Deontología o Ciencia de la Moralidad, donde explicaba, porque es él el que inventó la palabra y el concepto de la deontología, explicaba que para él la deontología era el conjunto de normas extralegales, informales, vinculantes y exigibles de cada grupo social. En cuanto a lo que ahora estoy tratando, los operadores jurídicos como grupos sociales diferenciados, ellos también tienen sus valores éticos prioritarios, reflejados en diferentes prioridades deontológicas. Por ejemplo, para los legisladores es prioritario las exigencias de sus votantes y su propio marco ideológico. Para la academia, para los universitarios, la libertad de investigación y de crítica. Para los abogados, obviamente, los intereses del justiciable al que asisten y representan. Y para los funcionarios de la Administración de Justicia en un Estado democrático como es España, la legalidad positiva, aunque generalmente acotada por pautas jurisprudenciales. Estas diferencias de prioridades deontológicas confrontan a los operadores jurídicos en una ordenada contradicción procesal. Pero fuera de ese cauce procesal también hay otras confrontaciones. A ellas se refiere el Tribunal Constitucional en la sentencia a que he hecho referencia, contraponiendo el tratamiento para el público y para los poderes públicos. Para el público, nuestro operador jurídico colectivo y difuso al que me refería antes, cuya cooperación es exigible según el Constitucional,
La cooperación exigible alcanza hasta los juicios paralelos, a condición de no franquear los límites que nuestra recta, que marca, perdón, la recta administración y la acción de la justicia. Pero frente a esta tolerancia para el público instruido señalada por el Constitucional, se contrapone una rigurosa severidad a los responsables de los poderes públicos en garantía de la división de poderes. Dice el Constitucional, a nadie puede ocultársele que la capacidad de presión e influencia es mucho mayor cuando las declaraciones vertidas en los medios de comunicación sobre procesos en curso corresponden a miembros destacados de otros poderes del Estado. Por ello, dice el Constitucional, cuando efectivamente se dan esas circunstancias, se conculca el derecho a un proceso con todas las garantías, incluso sin necesidad de probar que la influencia haya tenido efecto concreto en la decisión. En este sentido, el Constitucional asume el criterio del Tribunal Europeo de Derechos Humanos. En una sentencia en concreto, la de Alenet de Rivemont contra Francia del 95, era un supuesto en que un ministro, el ministro del Interior del gobierno francés, se pronunció expresamente contra un determinado procesado o acusado, imputándole expresamente su condición de delincuente. Y decía el Tribunal Europeo, las declaraciones de un ministro de Interior efectuadas sin ninguna reserva no son admisibles desde la perspectiva del convenio europeo porque violan el derecho a la presunción de inocencia. Voy concluyendo. A la luz de esta doctrina del Tribunal Constitucional y del Tribunal Europeo, no sería aceptable ninguna exigencia dirigida desde instancias o miembros destacados de otros poderes públicos sobre el Ministerio Fiscal o sobre los órganos judiciales, cualquiera que fuera la mayor o menor credibilidad que les ofrecieran alguno o algunos de los órganos o de sus componentes. Y no sería aceptable porque sería incompatible con la esencia institucional de independencia, autonomía e imparcialidad, y sobre todo por la manifiesta improsperabilidad de semejantes exigencias. Pero sobre todo, y esto es más grave, no son aceptables las declaraciones, acusaciones, descalificaciones o calificaciones jurídicas anticipadas expresadas sin ninguna reserva, según expresión del Tribunal Europeo de Derechos Humanos, digo, expresadas sin ninguna reserva por miembros destacados del Poder Legislativo, que además participarán en la elección de los vocales del Consejo General del Poder Judicial, el cual nombrará a presidentes de sala del Tribunal Supremo, cargo al que bien podrían aspirar algunos de los magistrados componentes del tribunal que en su momento juzgará un determinado proceso al que ustedes observarán que no me he referido. Tales anticipaciones acusatorias, emitidas desde esa circunstancia de poder efectivo o presunto, yo diría más bien presunto o efectivo, comprometen gravemente la credibilidad del tribunal, porque, como dice el Tribunal Constitucional, basta la probabilidad fundada de que tal influencia haya tenido lugar. Y a mayor abundamiento, las expresiones jactanciosas, distribuidas, creadas o repartidas por el señor Cosidó, sobrecogen por lo que implica, como dice el Tribunal Constitucional, cuando se dan esas circunstancias de presión o influencia,
se está conculcando el derecho a un proceso con todas las garantías. Nada más, felicidades a los galardonados y buenos días. Moltíssimes gràcies, senyor Mena, com sempre no ens deixa indiferents ni ens ha deixat mai indiferents. Moltíssimes gràcies per aquesta capacitat de llibertat que sempre heu demostrat. Seguidament, la senyora Patricia Gomà, secretària general del Departament de Justícia, donarà lectura a la resolució de justícia del 18 de desembre, per la qual s'atorga les mencions honorífiques en matèria de justícia i les medalles d'honor per serveis excepcionals a la justícia a Catalunya per l'any 2018. Lectura de la resolució Justícia 3046/2018 de 18 de desembre, per la qual s'atorguen les medalles d'honor per serveis excepcionals a la justícia i les mencions honorífiques en matèria de justícia a Catalunya per l'any 2018. El decret 72/2015 de 12 de maig del Dia de la Justícia i de les distincions en matèria de justícia a Catalunya preveu, entre d'altres distincions, les medalles d'honor de la Generalitat per serveis excepcionals a la justícia i les mencions honorífiques en matèria de justícia. Aquestes distincions s'otorguen amb la finalitat de fomentar i reconèixer les iniciatives, les actuacions, els estudis i les propostes que contribueixen a una justícia eficaç, àgil i eficient, capaç d'adaptar-se a les innovacions i a les necessitats de l'entorn social que les envolten. Les medalles d'honor de la Generalitat per serveis excepcionals a la justícia es poden atorgar de forma individual o col·lectiva a les persones físiques relacionades professionalment amb la justícia que, en l'exercici de les seves funcions, destaquin marcadament pel seu esforç i dedicació en la realització d'actuacions d'especial rellevància. Les mencions honorífiques es poden atorgar de manera individual o col·lectiva a les persones que hagin contribuït de manera significativa a la millora de la justícia a Catalunya. Per tot això, i de conformitat amb els articles 2.1, 2.2, 2.5, 4 i 5 del decret 72/2015 de 12 de maig, resolc. Punt primer, atorgar les mencions honorífiques en matèria de justícia a Catalunya a la Fundació Vicky Bernadet. La Fundació Vicky Bernadet, fundada el 1997, ofereix una atenció integral i especialitzada a totes aquelles persones afectades de manera directa o indirecta per un abús sexual en la infància. A més d'atendre a nivell social, psicològic i jurídic les persones afectades per una situació d'abús sexual infantil comès en l'àmbit familiar o en l'entorn de confiança del nen o la nena, orienta la seva tasca a la prevenció i a la sensibilització. S'atorga la menció honorífica a la Fundació Vicky Bernadet en reconeixement a la seva tasca d'atenció integral i especialitzada a totes les persones afectades de manera directa o indirecta per un abús sexual en la infància. Recull el premi la senyora Vicky Bernadet, presidenta de la Fundació. A la senyora Fàtima Llambrich i Núñez. La senyora Fàtima Llambrich i Núñez, llicenciada en Periodisme i Criminologia per la Universitat Autònoma de Barcelona, treballa com a periodista dels informatius de Televisió de Catalunya, on fa crònica judicial, policial i sobre seguretat. S'atorga la menció honorífica a la senyora Fàtima Llambrich i Núñez per la seva tasca de divulgació de l'activitat judicial i de l'execució penal amb claredat, pluralisme i honestedat. Recull el premi la senyora Fàtima Llambrich i Núñez.
a la senyora Rosi García Ávila. La senyora Rosi García Ávila, llicenciada en Ciències de la Informació i en Ciències Polítiques per la Universitat Autònoma de Barcelona, és cap d'informació de tribunals de l'Agència EFE a Catalunya. S'atorga la menció honorífica a la senyora Rosi García Ávila per la seva voluntat d'acostar l'activitat judicial i l'execució penal a la ciutadania a través de la divulgació amb claredat, plurisme i honestedat. Recull el premi en nom de la senyora Rosi García Ávila al senyor Leandro Amor. Punt segon. Atorgar les medalles d'honor de la Generalitat per serveis excepcionals a la justícia al senyor August Gil Matamala. El senyor August Gil i Matamala, advocat laboralista, actualment jubilat, amb una llarga trajectòria i prestigi en la defensa i extensió dels drets humans, va néixer a Barcelona l'any 1934. Durant l'època franquista, va ser advocat defensor de persones acusades de delictes polítics davant del Tribunal d'Ordre Públic. També va defensar independentistes catalans en l'anomenada Operació Garzón. És membre fundador de la Comissió de Defensa dels Drets de la Persona i del Lliure Exercici de l'Advocacia del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona i de l'Associació Catalana per a la Defensa dels Drets Humans. Presideix l'Associació Advocats Europeus Demòcrates, constituïda a Estrasburg l'any 1990. El 2007 va rebre la Creu de Sant Jordi i el 2013 el Premi Memorial Lluís Companys de la Fundació Josep Irla. La Medalla d'Honor per Serveis Excepcionals a la Justícia s'atorga al senyor August Gil Matamala en reconeixement a la seva tasca al servei de la justícia social i de les llibertats. A la il·lustríssima senyora Matilde Aragó Gassiot, magistrada de la Sala Social del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, va ingressar a la carrera judicial l'any 1988. És fundadora i ha estat presidenta de l'Associació de Juristes en Defensa de la Llengua Pròpia. Ha estat també vicepresidenta de l'Associació de Juristes Demòcrates i és membre de l'Associació Catalana de Ius Laboralistes. La Medalla d'Honor per Serveis Excepcionals a la Justícia s'atorga a la il·lustríssima senyora Matilde Aragó Gassiot en reconeixement a la seva tasca com a impulsora i defensora del català dins la justícia i al seu compromís en defensa de la igualtat de gènere i dels drets bàsics de les dones. El senyor Rafael Calderón Fox, advocat laboralista actualment jubilat, va ser president de la Comissió de Defensa dels Drets de la Persona i del Lliure Exercici de l'Advocacia del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona i de l'Associació Catalana per a la Defensa dels Drets Humans. Ha representat aquesta associació a l'Associació Advocats Europeus Demòcrates i ha impulsat la creació de la plataforma Fronteres i Drets en relació amb els drets de les persones refugiades i demandants d'asil. També és membre fundador del col·lectiu d'assessorament i defensa jurídica, AIDE, que defensa els interessos de les persones treballadores. La Medalla d'Honor per Serveis Excepcionals a la Justícia s'atorga al senyor Rafael Calderón Fox en reconeixement per la seva tasca a favor dels drets laborals, sindicals i polítics dels treballadors i treballadores del país. Aplausos.
a l'il·lustríssima senyora Carme Gil Román. Magistrada de la secció penal de l'Audiència Provincial de Barcelona, va ingressar a la carrera judicial l'any 2010. És especialista en l'àmbit de menors, en la condició de víctimes i també com a infractors. Destaca pel seu coneixement d'aquest àmbit des de la perspectiva fiscal i com a magistrada. La medalla d'honors per serveis excepcionals a la justícia s'atorga a la il·lustre senyora Carme Gil Román en reconeixement al seu treball per introduir la mediació en l'àmbit penal com a recurs per afavorir una gestió pacífica i constructiva del delicte. A la senyora Rosa Torra Lloberes, a títol pòstum. La senyora Rosa Torra Lloberes era advocada i va ocupar diversos càrrecs a la Generalitat de Catalunya. Va ser impulsora de la gestió alternativa de conflictes i va destacar notablement en la tasca a favor de la mediació des del càrrec de directora del Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya. La medalla d'honor per serveis excepcionals a la justícia s'atorga a la senyora Rosa Torra Lloberes en reconeixement a la seva dedicació a la resolució de conflictes a través de la mediació. Recull el premi en nom de la senyora Rosa Torra Lloberes el seu espòs, el senyor Albert Batlle. A l'excel·lentíssim senyor Luis del Castillo Aragón, a títol pòstum. El senyor Luis del Castillo Aragón era advocat, degà mèrit del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona i expresident del Col·legi d'Advocats Penal Internacional, un grup de lletrats d'arreu del món triats per assessorar la Cort Penal Internacional amb la finalitat de jutjar els crims de guerra contra la humanitat. La medalla d'honor per serveis excepcionals a la justícia s'atorga a l'excel·lentíssim senyor Luis del Castillo Aragón pel seu compromís amb la democràcia i la justícia internacional i la seva tasca en defensa de les llibertats i els drets humans. Recull el premi en nom de l'il·lustríssim senyor Luis del Castillo Aragón, la seva esposa, la senyora Laura Bericat. A la il·lustríssima senyora Montserrat Raga Marimón. Va ingressar a la carrera judicial l'any 2005. És magistrada del Jutjat Contenciós Administratiu número 5 de Barcelona i delegada del Deganat de Barcelona en la jurisdicció contenciosa administrativa. També ha estat impulsora del Fòrum de la Jurisdicció Contenciosa Administrativa. Ha incidit especialment en l'aglutinació dels magistrats i magistrades d'aquesta jurisdicció. La medalla d'honor per serveis excepcionals a la justícia s'atorga a l'il·lustríssima senyora Montserrat Raga Marimón per la seva tasca d'impuls de la mediació dins l'àmbit contenciós administratiu. L'il·lustríssim senyor Jesús María Sánchez García, advocat, secretari de la Junta de Govern del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona i president de la Comissió de Normativa.
Va formar part de la Comissió de Desjudicialització que va crear la Generalitat de Catalunya i de la Comissió de Treball per elaborar la proposta legislativa que va donar lloc a la Llei 4/2016 del 23 de desembre de mesures de protecció del dret a l'habitatge de les persones en risc d'exclusió residencial. La medalla d'honor per serveis excepcionals a la justícia s'atorga a l'il·lustríssim senyor Jesús María Sánchez García en reconeixement a la seva tasca a favor de promoure els acords extrajudicials i la seva participació en els treballs de segona oportunitat. A la senyora Magda Oronich i Solagran. Advocada, ha desenvolupat la seva tasca professional en el camp del dret de família. Durant el franquisme va portar diversos casos de presos polítics, com ara el de Salvador Puig i Antich, o el del militant d'ETA Joan Paredes Menot, Chiqui, que fou l'última persona afusellada pel franquisme. És membre de moltes associacions cíviques i dedicades a la defensa dels drets humans i especialment dels drets de la dona. És secretària del Comitè Català per als Refugiats Catalunya a ACNUR i presidenta de la Comissió de Protecció dels Drets dels Animals del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona. La medalla d'honor per serveis excepcionals a la justícia s'atorga a la senyora Magda Oronich i Solagran en reconeixement a la seva lluita a favor de la igualtat de gènere i en defensa dels drets humans i de les persones més desafavorides. A l'il·lustre senyor Eladi Crehuet i Serra, notari, poeta i editor. Fa més de 20 anys que col·labora a les revistes El Triangle i Època. D'aquesta última en va ser un dels impulsors, conjuntament amb d'altres notaris. El seu objectiu era treballar per la catalanització de les escriptures públiques, perquè la Generalitat tingués competència exclusiva en el nomenament dels notaris i en els concursos de trasllats, perquè respectés el dret d'elecció dels atorgants en l'ús del català en la documentació notarial i per la moralització del notariat. Una regeneració del sector basada en la concepció del notari com un autèntic servidor públic. Ha estat membre de la Comissió Jurídica Assessora i de la Comissió de Codificació de Catalunya, tant membre del ple com de la secció d'harmonització. També és membre fundador del col·lectiu Praga, de juristes acadèmics favorables al dret a decidir. La medalla d'honor per serveis excepcionals a la justícia s'atorga al senyor Eladi Crehuet Serra per la seva lluita a favor de la presència de la llengua catalana en el notariat. A l'il·lustre senyor Ramon Daví Navarro. És procurador, col·legiat des de l'any 1985 a l'il·lustre Col·legi de Procuradors dels Tribunals de Barcelona i vicedegà de la institució des del 2011. És membre de la Junta de Govern del Consell de Col·legi de Procuradors dels Tribunals de Catalunya.
La medalla d'honor per serveis excepcionals a la justícia s'atorga a l'il·lustríssim senyor Ramon Daví Navarro en reconeixement a la seva trajectòria i llarga experiència professional i la seva col·laboració amb el Departament de Justícia per a la millora del servei públic de la justícia a Catalunya. A l'il·lustríssim senyor Pascual Ortuño Muñoz. És magistrat de l'Audiència Provincial de Barcelona. Ha estat advocat, director general de Dret i Entitats Jurídiques, director de l'Escola Judicial del Consell General del Poder Judicial, vicepresident del Grup Europeu de Magistrats per la Mediació, fundador i primer president de la seva secció estatal i fundador de l'Associació Catalana per al Desenvolupament de la Mediació. També ha estat professor de Dret Civil a la Universitat de Múrcia i de Resolució Alternativa de Conflictes a la Universitat Pompeu Fabra. En aquest àmbit és autor de diverses publicacions científiques divulgatives. La medalla d'honor per serveis excepcionals a la justícia s'atorga al senyor, il·lustríssim senyor Pascual Ortuño Muñoz, en reconeixement a la seva tasca a favor de la mediació i altres mètodes alternatius de gestió i resolució de conflictes. Signat a Barcelona el 18 de desembre de 2018, Esther Capella i Ferrer, consellera de Justícia. Molt bé, ara té la paraula el senyor August Gil Matamala, advocat laboralista, jubilat, que pronunciarà unes paraules d'agraïment en nom de tots els guardonats. Honorable senyora consellera de Justícia, honorables consellers, autoritats, amics i familiars, se m'ha demanat que en nom dels avui guardonats pronunciï unes paraules d'agraïment, sense altre mèrit, probablement, estic segur, sobre els meus col·legues, que el que m'otorga la superioritat en edat. Compleixo aquest honrós encàrrec amb satisfacció i amb sincera emoció. Moltes gràcies, doncs, per l'honor que ens heu conferit i pel reconeixement que això significa a una trajectòria professional al servei de la justícia des de diversos angles i especialitzacions jurídiques. I entenc, és la meva opinió personal, que en nosaltres, en aquest grup de guardonats, heu volgut distingir un concepte de la professió entesa com un servei a la comunitat en la construcció d'una societat més lliure i més justa. Una vegada més, doncs, moltes gràcies. I ja que celebrem el Dia de la Justícia, i que tinc un micro davant i estic en l'ús de la paraula, em permeteu algunes consideracions ja a títol molt personal, però molt breus. I és, en primer lloc, dir que no estic segur que avui tinguem gaire motius de celebració. I, en canvi, sí, molts motius de preocupació sobre l'estat de la justícia al nostre país. És un fet constatable que en la consciència social la justícia
es veu cada vegada més allunyada de la seva funció genuïna i pròpia, que els nostres mestres i savis llatins van saber definir tan bé: sum cuique tribuere, donar a cadascú el que és seu el que li correspon. Aquesta concepció és la que ha permès, ens hauria de permetre, acudir davant de la justícia amb la serena confiança de veure i reconeguts els nostres drets. Cada vegada més, però, la justícia ha esdevingut un espai de confrontació ideològica i política on massa sovint prevalen sobre els arguments jurídics, els criteris i prejudicis ideològics. I això, certament, està provocant en la societat una sensació d'inseguretat i de desconfiança envers la funció judicial. El judici contra els líders polítics i socials del procés independentista català, que s'obrirà d'aquí a pocs dies davant del Tribunal Suprem, és, al meu entendre, l'expressió més palesa d'aquesta deriva de la justícia. En el curs del procés, seguit fins ara, hem vist com les més altes instàncies judicials de l'Estat espanyol, reconvertits en agents polítics directes, han supeditat la recerca de la veritat amb criteris d'imparcialitat i neutralitat a la defensa d'un principi ideològic superior, la defensa de la indissoluble unitat territorial de la nació espanyola. En l'imminent judici ens serà donat contemplar amb una nitidesa com poques vegades tindrem ocasió en la nostra vida i potser en la història, de contemplar, dic, la confrontació entre dues lògiques: la raó d'Estat contra l'Estat de dret i la raó democràtica. Aquest dilema ens interpel·la a tots i als juristes en particular. Nosaltres sabem de quin costat estem, en la defensa dels drets fonamentals i de les llibertats públiques. Aquest ha estat sempre el nostre compromís i ho seguirà sent mentre ens quedin forces per lluitar. I acabo. Ahir al matí vaig estar a la presó de Lledoners per visitar en Jordi Cuixart. Em va pregar que us faci arribar el seu missatge. Diu així: tingueu sempre present el que va dir Sèneca a Neró: el teu poder radica en la meva por. Si jo no tinc por, tu ja no tens poder. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, August Gil Matamala. També tu, igual que el conferencial, mai ens has deixat indiferent, perquè també ets un home lliure en les teves expressions i en la teva vida diària. Moltíssimes gràcies. Bé, doncs ara la senyora Patrícia Gomà, secretària general del Departament de Justícia, farà lectura del decret 269/2018, d'11 de desembre, de concessió del Premi Justícia de Catalunya 2018. Decret 269/2018 d'11 de desembre de concessió del Premi Justícia de Catalunya per l'any 2018. El decret 72/2015 de 12 de maig regula el Dia de la Justícia i les distincions en matèria de justícia a Catalunya. De conformitat amb l'article 3.1,
El Premi Justícia de Catalunya s'atorga a les persones físiques o jurídiques que s'hagin distingit per la seva contribució rellevant en favor de la renovació, l'aplicació i la difusió del dret propi de Catalunya, en la realització o l'impuls d'actuacions que hagin afavorit la modernització, l'eficàcia i eficiència en la prestació de serveis relacionats amb la justícia a Catalunya, per l'adaptació de l'administració de justícia a la realitat social que l'envolta, per l'especial dedicació en l'enfortiment dels drets de defensa i representació de les persones més desafavorides en l'àmbit de l'assistència jurídica gratuïta, així com per les actuacions notòries i rellevants en el camp de la justícia de pau. Els receptors del Premi Justícia de Catalunya, d'acord amb l'article 3.2, reben una medalla d'or. Enguany, el Premi Justícia de Catalunya s'atorga a l'honorable senyor Carles Mundó i Blanc. Nascut a Vic, el 3 de març de 1976, es va llicenciar en Dret per la Universitat Pompeu Fabra l'any 99 i és màster en Dret Urbanístic i de l'Edificació per la mateixa universitat. El 13 de gener de 2016 va ser nomenat conseller de Justícia de la Generalitat de Catalunya. Durant el seu mandat, en la 11a legislatura, el Departament de Justícia va portar a terme projectes d'una gran rellevància i transcendència que el fan mereixedor de la distinció. Entre aquests, destaquen el tancament de la presó model de Barcelona després de dècades de reivindicacions, la compleció del Codi Civil de Catalunya amb l'aprovació de la Llei sobre Obligacions i Contractes, l'aprovació de la Llei de Reparació Jurídica de les Víctimes del Franquisme, que va anul·lar més de 66.000 judicis, l'aprovació de la Llei de Voluntats Digitals i la posada en marxa del Registre de Parelles Estables de Catalunya i el Registre Únic de Grups d'Interès de Catalunya. El 27 d'octubre de 2017, una de les mesures proposades pel Govern de l'Estat i aprovades pel Senat en el marc de l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola va comportar la seva destitució com a conseller de Justícia de la Generalitat de Catalunya juntament amb la resta del Govern. El 2 de novembre de 2017, després de declarar l'Audiència Nacional, va ser empresonat a la presó d'Estremera. El 4 de desembre, amb la causa al Tribunal Suprem, va sortir en llibertat sota fiança i està acusat de malversació i desobediència en el marc del procés judicial contra l'1 d'octubre. Està pendent de judici. Ha estat president de la Comissió de Codificació del Dret Civil de Catalunya i de l'Observatori del Dret Privat de Catalunya. Actualment exerceix d'advocat i és membre de la Comissió Jurídica Assessora de la Generalitat de Catalunya, l'alt òrgan consultiu del Govern, que té la funció de controlar preventivament la legalitat de les disposicions de caràcter general i de determinats actes, tant de l'Administració de la Generalitat com de les administracions locals. D'acord amb el que disposen els articles 2 i 3 del Decret 72/2015 de 12 de maig i l'article 32.1 lletra C de la Llei 13/2008 de 5 de novembre de la Presidència de la Generalitat i del Govern, a proposta de la consellera de Justícia i d'acord amb el Govern, decreto, en article únic, s'atorga el Premi Justícia de Catalunya per a l'any 2018 a l'honorable senyor Carles Mundó i Blanc, signat a Barcelona l'11 de desembre de 2018, Joaquim Torra i Pla, president de la Generalitat de Catalunya, Esther Capella i Ferrer, consellera de Justícia.
Honorable consellera, secretari general, secretari de Relacions amb l'Administració de Justícia, conselleres, diputats, senadors, autoritats, amigues i amics, moltes gràcies per aquest guardó i moltes gràcies també i enhorabona a tots els guardonats per tenir l'honor de poder compartir amb tots vosaltres aquesta felicitació del Govern de Catalunya, que la rebo amb il·lusió, però també amb un cert rubor. Tornar al Palau de la Generalitat, a la seu del Govern de Catalunya, certament en genera una barreja d'emocions. Van estar el temps de formar part del Govern de Catalunya, 2 anys molt intensos que van començar, just dilluns farà exactament 3 anys, en aquesta mateixa sala, en aquest Saló Sant Jordi del Palau de la Generalitat de Catalunya, quan prenia possessió del càrrec de conseller de Justícia del Govern de Catalunya. I és per això que, recordant aquella data, no puc fer més que recordar amb especial emoció els companys de govern que avui no poden ser aquí perquè estan injustament a la presó o a l'exili per uns delictes que no han comès. Rebre un premi obliga, sense dubte, a agrair a aquell qui te'l concedeix. Ho faig amb respecte, però també des de la il·lusió que em fa rebre aquesta distinció del Govern de Catalunya i per això agraeixo al Govern i a la consellera que hagin pres aquesta decisió. Però, evidentment, el Premi Justícia 2018 no és el reconeixement al conseller de Justícia, sinó que jo l'entenc sense cap mena de dubte que és el reconeixement a tot un equip. Mai, com fins al moment de desenvolupar la tasca de conseller de Justícia, he entès què vol dir ser un equip i què vol dir treballar en equip. I a risc de cansar-vos una miqueta, vull que sigui públic el meu agraïment i el meu reconeixement d'aquest equip que tant m'estimo. Per això vull agrair a l'Adrià Comell, el secretari general, a la Patrícia Gomà, la secretària de Relacions amb l'Administració de Justícia, a la Mercè Salvat, a l'Amant Calderó, a l'Oriol Burgada, al Xavier Bernadí, a l'Oriol Sagrera, a la Pilar Heres, a la Mònica Casals, a l'Àngel Cortadelles, a la Susana Cucurella, al Juan José Torres i a tants que ara no puc citar, la seva col·laboració, la seva lleialtat i sobretot el seu compromís i el seu esforç. També el meu agraïment als 14.000 treballadors i treballadores del Departament de Justícia, que sense ells no seria possible haver tirat endavant tots els projectes que ens van proposar. I, és clar, un agraïment molt especial a l'Anna Marta, la meva dona, que com ningú ha suportat els danys col·laterals d'aquests 2 anys de conseller. De l'etapa de conseller de Justícia i dels elements que el govern ha valorat per atorgar-me aquest reconeixement, jo en vull destacar 3 especialment: el tancament de la presó Model, la finalització amb l'aprovació del llibre 6è del Codi Civil sobre obligacions i contractes i l'aprovació de la llei de la reparació jurídica de les víctimes del franquisme. Sobre el tancament de la presó Model vam deixar enrere 113 anys d'història i 40 anys de promeses tancant una presó que no mereixia estar oberta i que havia d'haver estat tancada feia molts anys per poder actualitzar i dignificar el sistema penitenciari de Catalunya. De l'aprovació de la darrera llei del Codi Civil de Catalunya, per algú que es dedica a les lleis és, sens dubte, una fita històrica que genera un gran orgull. Poques generacions, i en som aquí totes elles, poques generacions tenim l'oportunitat de poder participar de l'elaboració d'un nou Codi Civil. I hem tingut aquesta oportunitat i el darrer equip del Departament de Justícia vam tenir l'oportunitat de completar aquesta feina que havien iniciat fa 2 dècades i en vam prendre el relleu i el testimoni. I sempre explico, i avui també és un bon moment per fer-ho, que el nostre dret civil ens serveix també per explicar que Catalunya és una nació. Sovint ho expliquem a partir de dir que tenim una llengua pròpia, una cultura, o que som a la seu del govern per on hi han passat 131 presidents de la Generalitat. Però el dret civil de Catalunya també és un element identificador de la nostra nació que acumula 8 segles d'història. La tercera qüestió que vull destacar, la llei de reparació
jurídica de les víctimes del franquisme, que colze a colze amb el conseller Raül Romeva vam ajudar a que fos aprovada pel Parlament de Catalunya. Va permetre anul·lar més de 66.000 causes, consells de guerra i judicis sumaríssims amb sentències de mort que es van celebrar sense cap mena de garantia i sense un judici just. La llei i la justícia no sempre van de la mà, malauradament. Les lleis injustes o l'aplicació injusta de la llei s'allunya de l'ideal de la justícia. Ho veiem ben clarament. La presó preventiva, injusta i abusiva que afecta els membres del Govern de Catalunya, a la presidenta del Parlament de Catalunya i els líders d'Òmnium i l'Assemblea en són un bon exemple. Són persones acusades de delictes que no han comès. Se'ls acusa de rebel·lió en base a una violència que no ha existit, se'ns acusa de malversació sense que hi hagi hagut despesa. Forçar el dret així no és justícia. Ho hem de dir alt i clar, convocar un referèndum no és cap delicte. I no ho diem per defensar-nos, que també ho diu la llei. I per això, sense haver de citar allò que jo pensi de la qüestió, em limitaré, també a risc de cansar-vos, a llegir el que diu l'exposició de motius de la Llei Orgànica 2/2005, que va despenalitzar la convocatòria i organització de referèndums. Los artículos anteriores, cuya derogación se lleva a cabo por la presente ley, se refieren a conductas que no tienen la suficiente entidad como para merecer el reproche penal, y menos aún si la pena que se contempla es la prisión. El derecho penal se rige por los principios de intervención mínima y proporcionalidad, según tiene señalado el Tribunal Constitucional, que ha reiterado que no se puede privar a una persona del derecho a la libertad sin que crec que, remetent-nos a la pròpia llei, és ben clar per què se'ns acusa de delictes que no han comès. Si convocar i celebrar un referèndum ho diu la llei perquè va dir expressament que deixava de ser delicte, si aquests fets es produeixen, seran moltes coses menys un delicte. Per més que es vesteixi amb un decorat jurídic amb altres delictes per intentar penalitzar allò que el Codi Penal ha despenalitzat. Ho deia el jurista i pensador italià Francesco Carrara al segle XIX. Quan la política entra per la porta del tribunal, la justícia salta per la finestra. Jo crec en la política, en la bona política, entesa com a servei públic, i crec en la justícia quan aquesta s'imparteix de forma imparcial. Barrejar una cosa i l'altra degrada la política i degrada la justícia. I això, com a societat, no ens ho podem permetre. Vull acabar. Vull acabar fent un agraïment sincer a tots els que heu vingut, amb qui he tingut l'oportunitat de compartir moltes i moltes coses de forma intensa els 2 anys al capdavant del Departament de Justícia, però també en molts altres àmbits. I també aprofito que en tinc l'oportunitat per agrair públicament a tota la ciutadania que en tot moment ens ha manifestat a tots plegats el seu suport incondicional, el seu escalf i la seva companyia. Moltes gràcies de tot cor. Bé, de nou, bon dia a tothom, conselleres,
vocal del Consell General del Poder Judicial, magistrades que ens acompanyen, senadors, diputades i diputats, autoritats, guardonats, a tots, a totes i a tots. En nom de la Generalitat, del Govern de Catalunya, us expressem de nou el reconeixement, i perdoneu, amigues i amics que avui ens acompanyeu de ganes i de gans, perdoneu, l'oblit. En nom del Govern de Catalunya, de la Generalitat, us expressem de nou el reconeixement a tots els guardonats amb les distincions en matèria de justícia a Catalunya. Ens sentim honorats per la vostra presència avui aquí, honorats per compartir aquesta cerimònia amb tots vosaltres, per la vostra tasca diària al llarg dels anys. Sí, estimat August, hem lligat molt bé el fil de la nostra història col·lectiva amb aquesta feina i aquesta tasca diària de tots plegats, de tots vosaltres. Heu estat i sou un referent per a tots nosaltres. Molts de nosaltres, a més, hem crescut professionalment aprenent de la vostra experiència i, per tant, del camí que vosaltres havíeu endegat. D'aquells que avui recolliu el guardó i també d'aquells que malauradament avui no estan entre nosaltres. Ens sentim orgulloses i orgulloses de les vostres aportacions al país i a la justícia, del vostre compromís indefallible amb els drets humans, amb els drets socials, amb les llibertats públiques, amb els drets civils, amb la justícia universal i contra els crims de lesa humanitat, a la lluita contra la violència masclista, a la protecció dels menors, tant víctimes com infractors, al sistema judicial. L'aposta per la mediació, una aposta clara per la resolució alternativa als conflictes i alternativa també a la justícia. Els esforços per estendre l'ús del català en l'àmbit del dret i de l'administració de justícia. El deure de solidaritat amb les persones refugiades i els sol·licitants d'asil polític. I la provisió a la ciutadania d'informació formació veraç i contrastada sobre els afers judicials. Vull dedicar un record especial als guardonats a títol pòstum i a les seves famílies, la Rosa Torra i l'excel·lentíssim senyor Luis del Castillo. Heu fet de la pràctica del dret una eina de cultura democràtica i de transformació social. Amb el vostre exercici professional heu posat l'administració de justícia al servei dels drets fonamentals i de les llibertats públiques. I en moments molt difícils, tan difícils o més que els d'ara, heu estat capaços i capaces de portar la toga com una eina per defensar els més desafavorits. El vostre llegat és immens. Expreso també un agraïment a totes les treballadores i treballadors de la justícia, de l'administració de justícia, del Departament de Justícia a Catalunya, al personal del Departament de Justícia, al dels jutjats i la Fiscalia, dels col·legis d'advocats, procuradors, notaris, graduats socials i a totes les persones i entitats amb qui el Departament de Justícia treballa colze a colze a diari, pel seu compromís i els seus esforços per garantir als ciutadans i a la ciutadania el dret i, per tant, l'accés a l'administració de justícia i a la justícia. I perquè sense ells avui no seria possible estar aquí. Amb la celebració del Dia de la Justícia, volem afavorir el diàleg permanent de la justícia, de l'administració de justícia, dels operadors del dret amb la ciutadania i ressaltar el seu valor en un estat de dret. I recordem-ho les vegades que calgui i un cop més, que l'estat de dret només és legítim en tant que estat democràtic, quan les normes que el constitueixen emanen directament de la voluntat popular. És així com l'estat de dret esdevé una eina de construcció de futur i d'avenç al servei dels drets i les llibertats, i no una simple defensa de l'statu quo. En una data com la d'avui, volem expressar un cop més el nostre compromís ferm i irrevocable amb la justícia entesa com un servei públic per millorar la vida de la ciutadania, una justícia que garanteixi els drets fonamentals, que sigui àgil i eficaç, que contribueixi a la cohesió social i que, en definitiva, estigui al servei de les persones.
La justícia representa els nostres valors i ens dona un mandat en tant que societat democràtica: garantir els drets i llibertats, la tutela judicial efectiva, l'accés igual dels ciutadans a l'administració de justícia, el dret de defensa, oferir segones, terceres i totes les oportunitats que calgui, facilitar l'exercici, com deia, dels professionals i el dret de defensa, proveir a la ciutadania d'unes infraestructures judicials dignes i plenament operatives. És protegint els drets de la ciutadania, dels advocats, dels professionals de la justícia, dels procuradors, que podem garantir també el compliment dels deures que tenim cadascú de nosaltres com a ciutadans. Ens honora poder acollir avui aquesta celebració, malgrat fer-ho amb un any de retard i malgrat també les situacions o la situació. Per primera vegada des de l'any 2003 a l'any 2017 no va ser possible otorgar els guardons a causa de la suspensió de les institucions democràtiques catalanes, de la Generalitat de Catalunya i el Parlament de Catalunya, per l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola. Un any sense guardons, sense govern i sense, per tant, garanties democràtiques. Malgrat el restabliment de les nostres institucions, veiem amb preocupació la regressió del nostre sistema democràtic. En aquest context, és necessari recordar l'obligació dels poders públics de garantir els drets de la ciutadania, també al llarg dels processos judicials. La justícia ha de ser impartida de manera honesta, valenta i sensata, des de la responsabilitat i la humilitat. Mai ha de ser entesa com un càstig, sinó com una eina de reparació. Només sent democràtica pot la justícia ser justa i estar al servei de les persones. Des d'aquest compromís fem valer, doncs, la nostra voluntat de sobreposar-nos, de persistir i de reivindicar allò que dona contingut a aquesta celebració: ressaltar el valor de la justícia en un estat de dret. Perquè un país és la seva justícia i són els valors que aquesta representa i vol representar: democràcia, transparència i honestedat. Com bé afirmava Ciceró, la justícia és reina i senyora de totes les virtuts, però també cal tenir present que és més necessari que mai també protegir-la dels vicis com la supèrbia, la mandra i la ira. De la nostra visió de la justícia també en forma part el compromís ferm i irrevocable amb la preservació de la nostra memòria col·lectiva. I aquí vull agrair, fer un reconeixement especial al conseller Mundó, també al conseller Romeva. Des del Departament de Justícia ho va impulsar, òbviament el conseller Romeva en tenia la responsabilitat executiva. Des del Departament de Justícia, com deia, es va fer una aportació capdalt per restituir la dignitat dels represaliats pel franquisme amb l'aprovació de la Llei de Reparació Jurídica de les Víctimes del Franquisme, que ens ha permès anul·lar més de 66.000 judicis. Des del govern mantenim aquest esforç i aquests esforços. També és la recuperació de la memòria de la justícia a Catalunya. I en un dia com avui, vull mencionar a dos magistrats que van ser també represaliats pel franquisme: Adolfo Fernández Moreda, president de l'Audiència Territorial de Barcelona i magistrat del Tribunal de Cassació de Catalunya, que va ser afusellat el juliol del 1936 sense que se li pogués imputar cap més delicte que la seva lleialtat a la República. I aquí va ser també fiscal general de la República i president de la Sala Tercera del Tribunal Suprem, Javier Elola Díaz Varela, que va ser afusellat el maig de 1939 al Camp de la Bota per la seva fidelitat a la legalitat republicana. No defallirem en l'exercici de la preservació de la memòria, de reparació de les víctimes, de garantir el dret a la veritat, a la no repetició. És una obligació ètica, és una obligació moral que tenim. Acabo apel·lant al sentit de la justícia que han de tenir sempre presents els governants i els responsables públics, també els de l'administració de justícia. El sentit d'Estat també és sentit de la justícia i cal que l'exercim i el practiquem com a part del nostre mandat públic. La justícia s'ha d'exercir amb honestedat, valentia i prudència, i per sobre de tot des del respecte als principis i als valors democràtics.
perquè per ser justa la justícia ha de ser necessàriament democràtica. Els que estimem el dret aspirem a que sigui el gran paraigua que garanteixi la convivència, la cohesió social i el desenvolupament dels drets fonamentals i que no sigui una cotilla que impedeixi aspirar a la plena llibertat. Aquests són uns reconeixements que van més enllà de l'àmbit del dret. Reconeixen a persones justes, persones amb una trajectòria marcada per l'honestedat. El de l'honestedat és un valor que hauria de ser l'autèntica obsessió de tots plegats, una obsessió que sempre hauria d'estar per sobre de qualsevol opció ideològica. Democràcia, transparència i honestedat. Aquests principis haurien de marcar el rumb de la història de qualsevol país. Sense aquest trident no hi ha rumb, sinó deriva. Una deriva cap a la pèrdua dels drets civils i les llibertats. O subratllo expressament, sense honestedat no hi ha cap justícia possible. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui aquí. Gràcies. Tot seguit, preguem a totes les persones guardonades s'atansin a la zona de la taula de presidència per a realitzar la fotografia oficial. Mentrestant, poden dirigir-se al pati dels tarongers, on es servirà un refrigeri. Senyores i senyors, moltes gràcies per la seva presència. Que tinguin molt bon dia.